Les cremes controlades que efectuen els bombers a l'hivern en entorns forestals s'estan convertint en una de les eines que té el cos per lluitar contra els grans incendis forestals. Això sí, han d'estar ben pendents de tots els factors per evitar sorpreses. Està entrant la marinada ja, Toni. La notes? Són accions com esta a la zona de la Torreta de la Ràpita que consisteixen en fer servir el foc de forma controlada per reduir la biomassa. Sí, en principi això és una crema prescrita, la qual li apliquem un foc controlat, que és el que esteu veient. És un foc que estan portant els companys amb les torxes i és un foc en el que nosaltres estem controlant tant la intensitat com la velocitat. D'això es tracta una crema controlada i al mateix temps el que busquem ja, que la crema prescrita ens marca el pla director ja, que hem d'intentar eliminar tot aquest combustible fi, el FENAS que coneixem aquí. A Catalunya s'està treballant en l'avaluació de l'efectivitat d'esta tècnica de les cremes prescrites com a eina preventiva d'incendis forestals i en la severitat ecològica d'estos focs sobre la vegetació i el sòl. Però els bombers sostenen que més enllà caldria que altres gestors del territori tinguessin un paper més important en el condicionament del sotabosc. Però nosaltres hauríem de ser l'últim recurs, els verdaders gestors haurien de ser esta gent, els ramaders, els silvicultors, els del món forestal, aquesta gent haurien de poder treballar als seus territoris, precisament que són ells els que fan la verdadera faena de manteniment del territori.